Em dic Pol, tinc 17 anys, sóc estudiant i estic encausat pel dia el 23 de febrer per l'acció que es va fer al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Vam portar una sala amb 6 policies, que 6 homes de 1,80 m, i em van posar a la paret i em van dir despullat. I doncs, clar, va ser una situació molt incòmoda, molt violenta, i la qual em vaig sentir molt violentat per això. Em van portar a la cel·la de menors i em va sorprendre molt, la veritat, perquè era una cel·la que hi havia l'aigua del terra, del vàter, regalimava pel terra, hi havia escarbats, les parets brutes, molta pudor, i vaig pensar, si els menors han estat en aquestes condicions, a saber com estan els majors, i bueno, en aquells moments vaig pensar, sort que el que he fet, soc conscient, estic d'acord i és per una causa en la qual trobo que és justa, perquè si no, si hagués fet alguna malura, alguna cosa que no m'hi sentés còmode, doncs estaria, la veritat, menjant-me el coco. El que vaig aprendre a valorar d'allà va ser les concentracions de suport, perquè quan vaig poder pujar a la primera planta a veure a ma mare i a l'advocat i que em diguessin que a fora hi havia gent esperant-nos i tal, va ser com una agafarada d'aire fresc i em vaig sentir super a gust i vaig aprendre a valorar realment el que és la solidaritat i el fet de practicar-la, tot el que implica per les persones de l'entorn i tot.